David va designar Salomó perquè el succeís en el tron d'Israel. Tot Israel sentia per Salomó un gran respecte, perquè posseïa una saviesa divina per administrar justícia. Un dia, dues dones anaren a veure el rei i van comparèixer davant seu. Escolta, senyor meu, jo i aquesta altra dona vivim a la mateixa casa. Jo vaig tenir un fill quan ella també era a casa, i al cap de tres dies, aquesta dona també en va tenir un. Una nit, el fill d'aquesta dona va morir. Aleshores, en plena nit, ella es va llevar i, mentre jo dormia, va prendre el fill que jo tenia al meu costat i se'l va posar a la vora. I va deixar al meu costat el seu fill mort. Quan a la matinada vaig llevar-me per donar de mamar el meu fill, el vaig trobar mort. Però en fer-se de dia m'hi vaig fixar bé i em vaig adonar que no era el fill que jo havia tingut. No! El meu fill és el viu i el teu és el mort! No! El teu fill és el mort, el viu és el meu! Porteu-me una espasa. Partiu pel mig el nen viu i doneu-la la meitat a l'una i la meitat a l'altra. No, senyor meu! Doneu-li viva la criatura, no la mateu! Ni per tu ni per mi, que la parteixin. Doneu la criatura a aquesta dona, no la mateu. Ella és la seva mare. Salomó va emprendre la construcció del Temple del Senyor l'any 480 després de la sortida dels israelites d'Egipte. El Senyor va comunicar a Salomó la seva paraula. Li digué: tu ara edifiques aquest temple. Si segueixes els meus decrets, si compleixes les meves decisions i observes els meus preceptes, jo mantindré en tu la promesa que vaig fer al teu pare David. Jo habitaré enmig dels israelites i no abandonaré el meu poble d'Israel.